Molt bé. Primer punt de l'ordre del dia. Oriol, com està la tramitació dels pressupostos? Sí, bé, en aquest sentit hem de parlar... Perdoneu. Disculpeu, és que era el de Guindos. I per què truca tu, si el president sóc jo? Bé, a tu ja et truquen Rajoy, no? Ah, no, que encara no t'ha trucat. Vaja, vaja. Ara resulta que estàs a favor del diàleg amb el govern del PP. Bé, si no m'hagués trobat la caixa tan escurada... Ah! Alerta! Benvingut al món real! Ai, senyor Oriol, tants anys criticant les retallades de l'Artur, ara saps el pa que s'hi dona! Perdona? M'esteu acusant de fer retallades? Perquè tothom sap que ara la culpa és de Madrid. Ah, i per què no et queixes al teu amiguet de Guindos? Sí, mira, els que van votar a favor de la reforma laboral del PP. I això que tenien majoria absoluta. Va, companys, que tenim 18 mesos de coll i en portem 2,5 discutint. Va, canviem de tema. D'acord, d'acord. Parlem del Barcelona World. Em sembla una idea collonuda. Sí, sobretot pel sector del joc. Home, poques coses que tenen a Tarragona i encara els hi voleu prendre? Ah, doncs emporta't els casinos de Girona, si tant t'agraden. A Girona ni me la toquis, eh? Ni me la toquis, que m'encinc, eh? Passa, que és teva! Esclar, per això hi poses alcaldes a dit, oi? Oh, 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 això ha estat un cop molt mira, baix. Mira, tu, no som que en demanàveu. Oh. Però quantes vegades voleu que signem la declaració de ruptura? Pesats! Oh, sí, som l'accelerador del procés. Ha! Pals de la roda és el que sou. Ui, te diré una cosa. O votem tots junts o fotem el procés a l'unyà. Ja sabeu dir tot! Fora ja! Ai, aneu apostafant còmplices dels aparells repressors de l'Estat. Vinga, home! Va, va, va! Va, va, va! Pallassa! Hem de posar un pom. Escolta, Toni, què us sembla a mi o...? Sí, sí, he anat a la peluqueria. Hòstia, et queda bé, lladre! Com és, eh? A més a més de bon president, detallista! Calla, tonto, calla! Perquè després diguin que la CUP no ens dona estabilitat. Doncs m'ho ha semblat que m'hi ha anat a la peluqueria. Sí, i no m'ha fet gaire res, eh?